Aquest festival, un dels objectius que té és això, donar-nos veu als adolescents. El teatre m'ha donat moltíssima seguretat. Ha canviat la meva forma de ser, la meva forma d'expressar-me. Yo diría que es un espacio de comunidad, porque hacemos piña. Este evento pues sería para unirnos más que nada, nosotros para nosotros. Normalmente creo que a los espacios culturales no se les da tanta importancia. Fins ara no hi havia res en el barri que et permetís tenir com un centre de cultura. Moltes vegades has d'anar al Liceu per veure una obra. Ho sento com una oportunitat molt guai. Me gusta pensar que los jóvenes al final toda esta energía la podemos utilizar para fluir. És super necessari que hi hagi projectes així.